La candidatura d'Unitat Popular, la CUP, ha presentat dues esmenes a la proposta de resolució de Terrassa en Comú per l'ampliació del parc públic d'habitatges de lloguer. Una esmena introdueix sancions d'entre 3.000 i 90.000 euros als grans tenidors que tinguin habitatges en mal estat i que no s'hagin fet les obres per poder-los fer habitables. L'altra vol obrir, amb una modificació del POUM, la via definitiva a l'expropiació de pisos buits. La llei catalana vigent del 2016 contempla l'expropiació temporal de 4 a 10 anys, però passat aquest termini l'habitatge torna al banc o al seu gran propietari. Identificar aquells habitatges o sectors d'habitatges buits propietats de grans tenidors. Un cop feta aquesta identificació o aquest cens d'aquests habitatges buits, del que es tractaria és de, mitjançant una modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, del POUM, canviar la qualificació urbanística d'aquests habitatges i convertir-los en clau habitatges dotacionals o habitatges de protecció oficial, justificant aquest canvi o aquesta modificació del POUM amb la situació d'emergència habitacional que viu la nostra ciutat. Els copaires no descarten fer una proposta similar i d'àmbit nacional al Parlament de Catalunya quan es recuperin les institucions i es formi govern. La CUP també presentarà, juntament amb Esquerra Més i el PDeCAT, una proposta de resolució per denunciar la criminalització dels comitès per la defensa de la República. També proposaran que l'Ajuntament doni suport als veïns del cantó d'Efrin en el conflicte polític al Kurdistan.